sempre havia pensat en escriure, però en col·lectiu, sempre havia, en els llibres que eren col·lectius, no? No tant havia pensat en escriure llibres, bueno, personalment, no? Amics, dedicats. Sí, sempre en col·laboracions, jo que sé, des de la Barcelona Rebelde hasta... Ah, sí, hasta... Veus? Era una, tapa groga amb lletres vermelles, sí, potser? Sí, sí, una cosa així. Sí, una cosa així. No, bueno, no, pues, llibres d'aquest tipus, el de l'anarquisme, exposició internacional, tot això, que sempre havia anat, sempre pensava en projectes col·lectius, no? I a part de, bueno, de la meva tasca a l'Ateneo, procurant que la gent, buscant-li la documentació per la gent, bueno, que s'arribava a nosaltres, no? Però sí, tenia coneixement de moltes històries que sempre, bueno, quedaven, no, per petits articles o coses d'aquest tipus. Per exemple, escrivíem molt sovint una temporada i també molt en pseudònim la revista Orto, la revista Idees, ja en el seu moment quan van sortir, no? O sigui, sí que escrivia, però sense preocupar-me mai en temes de profunditat. Aquest, una mica, és el cas d'aquesta història. De l'Aurelio Fernández era un dels personatges que sempre es parla, el moviment llibertari parla de no mitificar els herois i aquestes històries, però sempre acaben mitificant, no? I, doncs, i ara es veu molt, quan entres en les centres socials i totes aquestes històries, ho comproves d'una manera bestial, no? El Facebook i tot el Twitter i tot això, que al final la història queda completament desfeta, no? No sé, i llavors, bueno, la qüestió és que aquest personatge, ja fa molts anys, quan vivia a la Bell Park, li vaig fer un petit article, vaig fer un sense tindre una quarta part del que ha acabat sent el llibre. Vaig fer un article d'ell perquè creia que era un personatge que mereixia estar, diguem, ser una mica reconegut en el moviment llibertari, perquè sempre quedava, era com la canció de Sánchez Ferlosio, aquella de Durruti Escaso i García Oliver, i d'aquí no passava, no? I sempre quedava Durruti Escaso i García Oliver. Tot em semblava que ho haguessin fet la Revolució Espanyola, l'anarquisme i tot, tot el que no és filosofia, diguem, o ideologia, tot el que és acció, quedaven aquests personatges. I darrere hi havia altra gent que havia fet el mateix o més que ells, que quedava completament, bueno, aquí, diluït en aquesta història, no? I és per la qual vaig voler fer la biografia d'aquest home. I una vegada tenia l'article, que continuen amb el tema de l'article, l'Abel Paz, ja fa molts anys, em va dir, saps què? Després de llegir-lo, que l'Abel Paz l'havia conegut, em va dir, este hombre, mejor déjalo, olvídalo, porque esta España no lo va a entender. Això t'estic parlant de fa, jo què sé, igual fa 35 anys, no? O una cosa així. I bueno, jo fent cas al dia a Belpas, li vaig fer cas i vaig deixar l'article dintre d'un caixó i ja mai més hi sàpigues res, no? Però va arribar un moment que vaig entendre que sí, realment, aquest personatge, igual si fa 35 anys no l'entendrien, ara encara l'entendrien menys, encara l'entendran menys, però sí que era un personatge per, com a mínim, que sortís a la palestra, que donar-lo a conèixer, perquè, entre altres coses, quan ha sortit el seu nom, quan ha sortit la seva activitat, era des de la història que jo entenc reformista, que era per machacar-lo, no? per dir que era un assassí, per tratar-lo, per diferenciar-lo com un dels personatges, com un dels assassins del moviment llibertari, no? I, bueno, jo no he tingut mai clar que fos un dels assassins ni del moviment llibertari ni de cap tendència, diguem, de cap història. Sí que era un home que no li agradava escriure, que era un home d'acció, això és evident. I, bueno, és quan vaig decidir, bueno, investigar més sobre ell,
I, bueno, i fer el llibre, no? Ja, que ja el portava, bueno, el portava el gusanillo des de feia 35 anys de tirar-lo endavant, no? I com a mica he anat fent aquest personatge, que continua igual, encara una mica amagat, però com a mínim, jo què sé, bueno, ha sortit el llibre i algú, pues, inclús el primer dia que es va presentar a l'Àgora, aquest personatge en un moment donat és el que és important, és el cap de la seguretat de Barcelona. El cap de seguretat de Barcelona és el 1936, o sigui, el 19 de juliol, el 21 o 23 de juliol, té aquest càrrec, o sigui, té que guardar la seguretat de la ciutat en un moment en què els quintacolonistes estan per tot arreu de la ciutat, no? I campen a la seva, a su libre albedrío, no? Tenim que recordar que en aquell moment, per exemple, la invasió alemana o italiana estan en ple funcionament i poden treballar i fer salvoconductes tranquil·lament per qualsevol feixista que corre per la ciutat, no? O sigui, en aquest context, ell té que saber tindre les dues mans, equilibrar-les, que ja en algun moment del llibre es parla, sobretot García Oliver i ell parlen de tindre la precaució de que no se les escapi la mà i de controlar molt tot el que eren les saques del moment, tot i que hi havia saques, és evident, i en el moment de construir les patrulles de control d'aquell moment, mentre es construeixen, passen una sèrie de coses, mentre es defineixen com seran, com s'estructuren, que estaven tots els partits polítics d'aquell moment, no? Des que Esquerra Republicana, la UGT, la CNT i Estat Català i tots tenien la seva gent a les patrulles de control, com ell trata d'equilibrar això, trata d'organitzar qui és, qui controla fronteres i qui controla cada districte de la ciutat de Barcelona, per exemple, no? I qui intervé en les situacions més, jo què sé, més fotudes, el coneixement que poden tindre dels quintacolonistes a Sant Gervasi o al barri d'Horta, no? I les intervencions en quin nivell són, no? I la gent que detenen, no? Bé, consultat una sèrie d'historiadors de l'època, ens parlen de que en aquest primer moment no va haver-hi unes grans matances, o sigui, no, l'equilibri era desproporcionat en les notícies que arribaven des de Burgos, no? O sigui, no era... Sí, però aquest personatge sempre l'han tractat, tots els historiadors, els molts que han passat per aquesta casa, el traten d'assassí, no? Hi ha un grapat de llibres, per exemple, de l'Avent s'ha escrit un grapat de llibres que parlen d'aquest home com un dels malignes del moviment llibertari. I, bueno, veiem com és un dels homes que tracta, tot i que no era un santet, no era, tracta de ser equilibrat en aquesta història, no? Tracta de no... de que en aquell moment que havia la pena de mort, en el 36, tracta de que aquell que, bueno, que tingui mitjanament un judici just, no? Que no siguin saques d'aquelles de treure'l de la presó o de la xeca per aparèixer mort en una cantonada. Ell lluita per això, no? Sobretot amb el García Oliver, les converses que tenen el García Oliver, que parlen d'aquest tema, de vigilar, perquè i principalment, suposo que tenien moltes ganes de carregar-se més d'un, però principalment ho fan per el que diran, no? El que diran pesa molt en moltes històries, que vigilamos que en Europa nos diran que som uns assassins, que som anarquistes, assassins, tal i qual. I això frena molt en aquell moment. Bé, i aquí hi ha un dels... m'he posat al mig del llibre, a parlar,
No he començat al principi. Aquí hi ha un dels temes principals d'aquest home que el consideren, que el matxacen, que és el tema dels maristes. He començat per això perquè el marista, en el tema dels maristes va haver-hi una sèrie de maristes que eren 100, quasi 200 maristes que es van presentar a l'autoritat competente del moment, el 36, i l'autoritat competente del moment era l'anarquisme. Com el que controlava les fronteres en aquell moment era ell, va ser ell el que va pactar com es negociava aquella història. Aquella història es va negociar d'una manera que van poder sortir la frontera, en resumint. Aquí s'explica més detalladament, no? Però en resumint van poder sortir 100 i pico de maristes, van poder sortir per la frontera de Puigcerdà, el Cojo de Malada, mentre que 45 o 47 van retornar a Barcelona i van anar a parar a Sant Elies, mentre esperaven, perquè eren personatges que podien ser allistats per anar a la guerra. I per això van tornar, en principi, o almenys aquesta és l'excusa. No? I mentre tornen a la presó de Sant Elies, es troben que un bon dia, sense, jo crec que la documentació que n'hi ha, és que l'Aurelio no sabia res, desapareixen de la presó de Sant Elies, desapareixen aquests 45 en un moment donat, després de diversos dies entre la presó de Sant Elies i un vaixell que havia a Barcelona, que anaven portant d'un lloc a l'altre. La qüestió és que desapareixen i apareixen els seus cadàvers a Cerdanyola, no? El cementiri de Cerdanyola allí afusellat, no? aquests 45 maristes no fa gaire, ja fa uns anys els van fer sants, o no sé, gràcies a l'anarquisme els van fer sants. No? La qüestió és que els maristes que tenen el seu llibre i que acusen directament aquest personatge, l'Aurelio i altres del moviment llibertari acusen d'aquest assassinat, tot i perquè ell era el responsable en aquell moment de les patrulles de control, però sí, en aquell moment encara les patrulles de control estaven per definir, eren de diversos partits i no podia controlar, no se li escapa, eren històries que se li escapaven perquè anava la gent a la presó, a Sant Elies o on fos, i treien en qualsevol salvoconducte d'un partit o d'una falsificació, treien un personatge de la presó i aquest desapareixia. Això és un cas que va passar, no? I els maristes, era per això que havia començat per aquí. El dia de la presentació a l'Àgora, Juan Andrés, al carrer Aurora, havia un dels maristes, havien dos maristes i un que em va dir Manel, te falta información, no sé qué, no sé cuántos, pero no me rebatí res, ¿no? Bueno, va a trucar al cap de 3 o 4 días para decirme que yo tenía, que estaba muy, muy bien documentado, ¿no? O sea, la información que ellos tenían y que la mateixa que yo tengo prácticamente, o alguna cosa más, pero la lectura del papel es completamente diferente, ¿no? La cual cosa queda en dubte que tota aquella documentació que van servir per acusar-lo d'assassí és una documentació que pot quedar en l'aire tranquil·lament perquè no és una documentació definitiva que el pugui acusar a ell, que fos ell el que donés l'ordre, ja el que executa segur que no, i el que dona l'ordre pues, segur que tampoc. He començat per aquí per explicar una mica dels maristes, que és un dels casos més rellevant d'aquest personatge. El personatge era asturià, era un personatge que va, a partir de la vaga general de 1917, que ja tothom coneix, i ara una vaga general que Barcelona va ser bastant sonada, va ser només Astúries també va ser bastant sonada, però era de la gent, diguem, entre cometes, rebel en aquell moment, a Astúries pràcticament solament
en aquell moment era la UGT la que predominava, però, i ell estava a la UGT, allí en Astúries, però la gent rebel d'Astúries que continua la vaga, però al final té que fugir d'Astúries, no? Té que fugir i ja comença a baixar cap a Barcelona, a Logroño, a Saragossa, fins que arriba a Barcelona. Com era ajustador del metall, bueno, el primer que coneix és a Pedro Mateu. En Pedro Mateu era un dels personatges que va participar en l'atemptat d'Eduardo Dato. Ell en aquell moment encara no intervé, però sí ja comença a interrelacionar-se amb la gent que serà dels grups d'afinitat d'aquell moment, del moment llibertari. Bueno, a partir d'aquí, una mica després, any després, coneix a Las Casas, Durruti i companyia, que tenen, i a García Oliver sobretot, i tindran una reunió al carrer Sant Jeroni, que és on vivia el Domingo Las Casas, que serà, allí serà l'embrió de Los Solidarios, no? Los Solidarios i Nosotros després. No? Bé, a partir d'aquí comença un periple de històries que el portaran a, jo què sé, a participar en tots els fets revolucionaris. Recordem, per exemple, que arriba un moment, és en aquella Barcelona de l'època del pistolerisme, l'època de la llei de fugues i totes aquestes històries, quan ells, aquesta nova generació que arriba en aquell moment, són els joves d'aquell moment, la gent que s'enfronta a la llei del pistolerisme i la gent de l'any 19 del sindicalisme, no? Són més els que estaven al costat de seguir, sinó que són una mica més joves, i aquests el que plantegen, sobretot el que diu el García Oliver, de la gimnàsia revolucionària. La gimnàsia revolucionària és el que ahir el paral·lel es discuteix al bar la Tranquil·litat, al costat del Teatre Victòria, i allí decideixen que per fer la gimnàstica revolucionària tenen que atracar bancs i atracar... El primer que fan és atracar les arques de l'Ajuntament de Barcelona al carrer Vinyó, que tenien allí la hisenda de l'Ajuntament de Barcelona. És el primer atracament que fan per agafar calés, no? A partir d'aquí la seva missió és aconseguir armes per la revolució, no? Aquest grup ja es dedica principalment a això, però també tenen una... ja estem parlant del 22, por ahí, no? Però també tenen una dèria, és lo de... Bueno, després, sobretot a partir, sí, en el 23, quan maten a Salvador Seguí, tenen molt clar que tenen que acabar el març del 23, fins al març del 23 es carreguen a Seguí, que hi ha al carrer Cadena, llavors tenen el Martínez de Nido, el tenen entre la gent que la volen carregar. I tot seguit se'n van perseguint aquest personatge que ha estat demitit de Barcelona, se'n van a Sant Sebastià i després a la Corunya, darrere de Martínez de Nido, per carregar-se. Se'n van, en aquesta ocasió se'n va Francisco Escaso, Rafael Torres Escartín i el Aurelio. Però com no el troben, es dediquen a... el veuen, però el moment que es troben no van armats, o no poden actuar. I a la Corunya es dediquen a fer un alijo d'armes, a negociar un alijo d'armes perquè vingui a Barcelona. Mentre estan allí a la Corunya van ser detinguts, i a partir de que són detinguts entenen que a la Corunya no poden estar més perquè, bueno, són molt coneguts, no? A partir d'aquí tornen cap a Barcelona, però Francisco Escaso i Rafael Torres Escartín decideixen carregar-se el cardenal Soldevila en Zaragoza, no? I paren a Saragossa, l'Aureli torna cap a Barcelona, però els altres dos paren a Saragossa, que eren magnos, paren a Saragossa i es carreguen al cardenal Soldevila. Tot això sembla... Bueno, per què se'l carreguen? Se'l carreguen perquè el cardenal Soldevila és el personatge que està organitzant un cardenal, està organitzant els pistolers de la patronal
en Alemanya. O sigui, és el cap visible d'aquesta repressió que tenen en aquell moment tots els obrers d'Aragó. No? Bueno, a partir d'aquí hi ha una repressió impressionant a Saragossa, detenen a Déu i sa mare, a tot Déu, si no troben el fill, si no troben el xaval que té 19 anys, detenen el pare o la mare, i a canvi, bueno, els xavals es tenen que anar entregant perquè pugui sortir la mare, que la meva ja té 50 anys, jo què sé, coses d'aquest tipus. Aleshores, l'Aurelio el que fa, com era estudià, era dissenyar l'única vegada que s'ha fet un atracament al Banc d'Espanya en aquest país, que és ell el que organitza aquest atracament per recaudar fons, en aquest cas és per comprar voluntats a Saragossa perquè puguin sortir, perquè puguin alliberar el Caso i altres gent que està detinguda a Saragossa, comprar la seva llibertat d'una manera, no? D'una manera o altra, ja sigui a mitjan per abogats o perquè, jo que sé, algun carceler d'aquests pugui deixar una porta oberta, no? per poder fugir. Però mentre fan l'atracament a Gijón, que n'hi ha morts, n'hi ha ferits, n'hi ha Eusebio Grau, és un dels... és l'únic català que participa en l'acció, mora en Gijón, també mora el director del Banc d'Espanya en Gijón, hi ha un enfrontament, no? I després en la policia inclús queda detenen a Ricardo Escartín, el detenen, en fi, hi ha tota una... A Escartín, que és un altre dels personatges a reivindicar d'alguna manera, perquè és un anarquista força interessant, que Ramon J. Sender el recull el seu pensament i la seva manera d'actuar, la recull en Espanya Libre, que recordar que és, i que d'alguna manera o altra queda reflectida en el llibre, que és com el tracta, com l'entén Ramon J. Sender a Escartín, que és molt interessant. A partir d'aquí comença tot un periple històries que ens portarà a l'exili, al primer exili i a l'exili de la dictadura de Primo de Rivera, no? Que serà l'embrió de moltes històries, serà l'embrió l'Escaso i molts dels anarquistes aragonesos surten de la presó, s'escapen de la presó, abans de que els anarquistes puguin, els diners que s'ha recaudat del Banc d'Espanya, tot això, els anarquistes escapen de les presons de Torero, la presó de Saragossa, que es diu Torero, o està en el barri de Torero, s'escapen i la majoria intenten passar pel Canfranc, allí s'està creant la Guàrdia Civil, però els casos se'n va cap a Barcelona, que Barcelona arriba fins a Barcelona, en una tartana o no sé com arriba, la qüestió és que arriba a Barcelona i Barcelona té infraestructura per amagar-se, mentre s'espera poder sortir cap a França. I a França, ja que estan a la dictadura, tot això passa entre el 1 de setembre, que és quan fan l'atracament, i el 13 de setembre, que és la dictadura de Primo de Rivera. O sigui, passen 10 dies, passen totes aquestes coses, poco más o menos, i com ells ja escapen cap a França, i aquí comença el periple interessant de... Mentre Escaso i Durruti sempre marxen junts, es pot dir que García Oliver i Aurelio Fernández sempre marxen junts a l'exili. Igual els altres marxaran cap a Amèrica, o sigui, el Caso i Durruti marxen cap a Amèrica, fan una sèrie d'atracaments per allí, fan les històries després de diverses coses que passen moltes coses, eh? Llavors, explicar-les totes, passen els hechos de Vera de Bidasoa, passen aquí, passen coses
que són fracassos i llavors és quan decideixen fotre el camp d'Europa d'alguna manera, no? A la tornada, n'hi ha un moment en què a la tornada, quan tornen a París ja, que venen d'Argentina, d'Amèrica, es troben a París, que a París tenen la libreria anarquista, la porta Sebastià Faure, i n'hi ha, alrededor de tot això, n'hi ha moltes tertúlies, no solament de llibertaris, també de republicans, n'hi ha moltes històries per acabar la república, no? Ai, per acabar la dictadura de Primo de Rivera, n'hi ha molt ambient, no? Però no solament això, a París en aquell moment està tots els moviments llibertaris o la gent que és perseguida de mitja Europa, no? Tots acaben, tant els alemans com els francesos, com els italians, com, jo què sé, els romanos, els búlgaros, tot Déu que busca la llibertat està a París, i allí hi ha un caldo de cultiu molt interessant, no? Però la policia francesa, tot i no actuar directament, sí que fa un seguiment de tots els moviments, sobretot llibertaris o comunistes del moment, no? En aquesta història, a França, ells intenten diverses vegades organitzar el moviment llibertari i embrionàriament seran les reunions que portaran després a la creació de la Falla a València l'any 27. Però bueno, jo el que veig aquí a França, a l'exili, l'important és el moment quan ja Escasso i Durruti han tornat a París, és el moment d'un intent d'atemptat, el tercer intent d'atemptat al rei Alfonso XIII. Tercer o quart, perquè n'hi ha un grapat d'intents d'atemptat a Alfonso XIII que sempre fallen des de... En 1905 ja n'hi ha un atemptat a París també, d'un tal... com es diu que llama? Navarro Botella, que era un alicantí, un llibertari que després el va recollir Ferrer i Guàrdia una mica, una temporada, no gaire, però sí, era molt ferrerista. Després està el Mateo Morral a Madrid, però també ell, també n'hi ha el de Sancho Alegre. De fet, si n'hi ha atemptats, bueno, intentos, tots són falles. Després està ells, intenten atemptar tot el grup del moviment llibertari, tot aquest grup, García Oliver, Escasso, Jover, Durruti i companyia, i Escasso intenta i planifiquen un atemptat primer. Primer planifiquen un atemptat a Mussolini, però amb la condició de que els italians facin la infraestructura per la fugida i aquesta història. Però com els italians no aconsegueixen els diners adequats per tot el que necessiten, llavors plantegen, bueno, s'enteren de que ve l'Alfonso XIII que anirà a París i llavors, bueno, intenten organitzar aquest atemptat. El problema és que no troben el xòfer, com no sabien massa conduir, tot i que conduïen, eren bastant nefastos per a conduir. I llavors necessitaven algun expert, i el que contraten resulta que era un confident de la... Bueno, contraten un de França, no? Com sempre passa, no? Bueno, vaig i va i aquestes coses, no? Total, que Escasso, Durruti i Jover van acabar la presó mentre ells s'amaguen un... El Pérez, el brasileño, el García Oliver i l'Aurelio s'amaga pels voltants de París, no? En el cas són aquests tres que, bueno, el cas de Durruti i García estan processats a París, intenten, des del govern espanyol tant com el govern argentí, intenten extraditar-los. El francès dubta si extraditar-los o no, però al final no ho extradita perquè és el mateix moment en què està passant pràcticament lo de Sacco i Vanzetti, i n'hi ha unes fortes campanyes a tota Europa. Tota Europa té unes campanyes importants sobre Sacco i Vanzetti, no? I el que fa el govern francès al final és, no sé si són 15 o 20 dies abans de l'execució de Sacco i Vanzetti, que és a l'agost, al juliol o a l'agost del 1927,
agafa i es porta a la frontera fins a Bèlgica i es treu el marron de sobre. Això és el que va passar perquè van estar a punt de ser extraditats i hauria passat el mateix aquí a bueno, Madrid o Argentina, no? Que a Argentina li tenien molta gana per els robatoris que havien fotut a Argentina. Bé, aquest personatge és el que està per allí con esta gente, l'Aurelio, ja he dit, és important en aquesta mida i quan tornen a... que els dos tornaran cap a Espanya, decideixen, es plantegen en un moment donat lluitar a anar-se'n a Amèrica, com han fet els col·legues, però decideixen que la seva lluita està en Espanya, no? Està en la lluita obrera que hi ha en el moviment, bueno, aquí, en la dictadura de Primo de Rivera. És quan decideixen tornar a Espanya i decideixen tornar a Espanya un 12 d'octubre, perquè calculen que la Benemèrita estarà desfilant i les fronteres estaran, bueno, estaran els pájaros per allí volant, no? I bueno, sí, passen la frontera, bueno, tenien pel País Basc, passen la frontera pel País Basc i arriben fins a Pamplona, perquè ja ho tenien organitzat en la CNT, arriba fins a Pamplona. Però quan arriben a Pamplona es troben que també és un poblet, és una aldea, i decideixen fotre el camp de Pamplona, no? Però per fotre el camp necessiten líquid, no? Llavors foten un atracament. Foten un atracament a l'Hispanoamericano, crec que és, el Banco Hispanoamericano, per tindre diners, però si no, no poden moure's. No tenien treball en aquell moment, el treball. Això va, moltes vegades funciona així. Bueno, la qüestió és que quan surten corrents se foten un ostión en el cotxe i tenen un desastre, no? I un se'n va cap al País Basc, cap a passar la frontera, García Oliver intenta passar la frontera i l'altre se'n va cap a intentar arribar a Madrid. García Oliver el detenen, arriba a la frontera i Aurelio Fernández arriba a Madrid, però a Madrid el detenen en un complot que tenien muntat, no estaven muntant a Madrid, en tot el que era la història de la gent de la... se munten una història a Madrid, la policia de Madrid munta una història, la Guàrdia Civil, un tal Doval, que era una espècie de Martínez Anido aquí, o algo semblant, o l'Arlegui, un Miguel Arlegui, que per entendre's una mica el comissari de la policia d'aquí, muntant una història que implica tots els... en un xaval que acaba d'arribar de Cuba, que era estudià en tot el que... tot el moviment llibertari cubà, estudià. Total, que el detenen i llavors li fan el judici, a l'Aurelio el detenen i li fan el judici del Banc d'Espanya, que allí intervé, inclús l'acusen d'haver matat el director del banc. Segons La Vanguardia, la bala era de la seva pistola. Surt lliure. L'acusen del Banc Hispanoamericano de Pamplona, surt lliure. Però d'aquesta, que era tot un muntatge, aquesta condena no sé quants anys. Llavors ja no sortirà de la presó fins al 31, ja, fins la República del 31, no? El 14 d'abril del 31, el sortirà una mica més tard. Crec que uns dies més tard. Bé, ell crec que va parar el penal de Cartagena. Bé, el que és una altra de les coses interessants del personatge és aquesta, la seva missió de la Junta de Seguretat de la ciutat de Barcelona, ja fa un salt, i com funcionava aquesta Junta de Seguretat, tant des del 21 de juliol, més o menys, 23, fins que ell és destituït poc abans del fes de maig del 36, del 37. Bé, jo he arribat a la conclusió que és la persona clau del que el moviment llibertari, quan parla de sempre quan els llibertaris, aquests llibertaris que hem conegut, des de l'Abel Paz a Antonio Turón, a l'Edo, a Peinats i tots aquests que hem conegut, parlen de... Hi ha uns que parlaven
de la revolució fins al mes de setembre, fins al mes de setembre. Hi ha altres que arribaven fins al 37, fins al maig del 37, i després són més generosos ja fins que acaba, no?, la Guerra Civil. No? Però bueno, siguent entremig els generosos que arriben fins al maig del 37, jo crec que arribo a la conclusió que aquest és el personatge que manté el pols, diguem, en tots, en les reunions que tenien a la Junta de Seguretat de la ciutat de Barcelona, que eren unes assemblees d'aquelles de la pistola sobre la taula, en tots els partits, des d'Estat Català, jo que sé, el PSUC, jo que sé, tots els partits allí, disputant-se la quota de poder, tot i que en el primer moment és la CNT qui controla, la CNT i la FAI, qui controlen el tema, arriba un moment que tot això va menguant, fins a que la pressió aconsegueix uns pocs dies abans de que passi el de Bellver, de que ell dimiteixi i passi, aconsegueixen l'Artemia i Guadella, que és un dels artífecs del maig del 37, i Rodríguez Sala, que és del PSUC, doncs, que aconsegueixin ells la pressió de les assemblees, que, les reunions que feien de com dirigir la ciutat, la seguretat de la ciutat, que eren reunions que, bueno, tenim les actes que estan que han sortit, que estan allí, a l'Arxiu Terradellas, està allà baix. No, quan ha sortit aquesta, es veu ben clarament, no?, com les discussions que tenen entre ells, i són reunions que a mi comencen a les 11 de la nit i acaben a les 4 de la matinada o a les 5 de la matinada. No eren d'aquestes per passar un rato, no? Eren reunions d'aquelles dures i sesudes i està passant aquí i està passant allà, no? Bueno, i com veus com tota aquesta gent, fins a que ja, tot i que encara queden llibertaris en aquesta reunió, quan ell deixa el càrrec i el fan i aconsegueixen que se'n baixi a la Conselleria de Sanitat, és quan es desenvolupen tots els fets, tant els de Bellver, una, i a la setmana següent els fets de maig. És quan ja tenen mà lliure aquesta gent, i és perquè l'Aurelio, jo crec que és el personatge que fa possible que a Barcelona es pugui parlar de la Revolució Espanyola. És ell el que manté el curs en tota la contrarrevolució, sempre parlem de la contrarrevolució d'aquell moment. I bueno, a partir d'aquí, ell, al poc temps, entrarà a l'agost, crec. Ell està, aleshores està uns temps amb Martínez, Felip Martí Banyes, està en la Conselleria de Sanitat i fan visites per aquí, fan visites per allà, no? Inclús en el Carcí fan d'allò per mirar les aigües i que les aigües siguin més bones, i aquestes històries a punts geogràfics de Barcelona, de Catalunya. A partir d'aquest moment és quan ell serà detingut el juliol, agost del 37, és detingut acusat del tema dels maristes i acusat d'un intent d'atemptat del president del Tribunal Popular del moment, que era Andreu Abelló, que va arribar a ser president de l'Ateneu Barcelonès després, en la transició. Bé, ell és acusat i està pegat com a mínim, o sigui, es pega igual mig any allí a la Model, en plena Guerra Civil, del 37, aconsegueix sortir el 38, a primers del 38, primers del 38 aconsegueix sortir de la presó, no? Gràcies una mica a les gestions que fa el seu amic García Oliver. Bé, a partir d'aquí, no solament era ell el que està, el moviment llibertari, a partir d'aquell moment està, bueno, hi ha un grapat de gent del moviment llibertari que trepitja la presó de Barcelona, no? De Catalunya. I a partir d'aquest moment, que el que hem parlat abans, que les saques del primer moment, que a Barcelona eren de 10-12 persones, passaven les saques del 19, 20, 30, al juliol i a l'agost eren de 10-20 persones. A partir d'aquell moment, a partir de que està al cim
al poder, las ACAs pasan a ser de 50 o 60 personas. O sea, ya cuando ya sabía el límite, ya los feixistas estaban fuera, de, digamos, los quintacolonistas, molts ya estaban fuera, a partir de aquel momento, a partir de que el CIM, PSUC, controla el tema de la seguretat de la ciutat de Barcelona, les taques es multipliquen. Es multipliquen. Per això dic que el van portar bé, perquè ells, mentre ells estan, les patrulles de control controlen la ciutat de Barcelona, veient el mirall del que passava a Burgos, es quedaven molt, molt curtes. I fem una balança, es queden molt, molt curtes. Això queda perquè de Johnson, no? Una altra de les coses, acabar la guerra, ell serà al final de la guerra, al final del 38-39, torna a tindre càrrecs en el moviment llibertari i més que res en la Federació Local de Barcelona. La Federació Local de Barcelona, per això se li encomana que organitzi la resistència de Barcelona, però no n'hi ha res a defensar i fot al camp com els altres, no? Però bueno, serà la primera persona que encara no acaba la guerra ni a Madrid ni a València, que ja el franquisme demana la seva extradició. O sigui, al febrer, quan un cop arriba, al febrer del 39, el franquisme, inclús la Vanguardia de Barcelona del febrer, o del mateix, sí, crec que al principi de febrer, ja anuncia que serà extraditat Malévolo, Aurelio Fernández, serà extraditat a Barcelona per un conveni que tenen con França, no sé quantos, que ja lo tienen i ja lo mandan per aquí, no? Serà el Barri Obrero, serà el primer judici al tribunal, la causa de Barcelona, serà el primer judici que farà el franquisme, a Barri Obrero el condemnaran a mort, i ell serà el segon judici que farà el franquisme a Barcelona, en rebeldia, li fan en rebeldia, li fan el judici ja, la sentència de mort, perquè li tenien unes ganes terribles. Ell passarà 60 dies a la presó de Reims, esperant la resolució que prengui l'estat francès sobre la seva vida, no? Ell, al final, el deixen lliure, i gràcies a que ell tenia dues filles del primer matrimoni, que eren asturianes, una d'elles, la Berlamina, estava casada amb un socialista important, un Albornoz, que apellido, el cognom Bornoz és del Sánchez Albornoz i tot d'aquesta saga, i aconseguirà, a partir d'aquí, aconseguirà un bitllet per marxar a França, un bitllet que paga el CERE, tot i que ja el CERE, l'any 40, aconsegueix sortir de França, ja no, el CERE ja no té condicions ni per pagar a l'Ipanema, ni per Mèxic, ni per cap vaixell, però sí, en aquell moment hi ha els vaixells americans que estan traient d'Europa ja tots els jueus que venen fugint de la repressió nazi. No, i ell serà, gràcies a gràcies que el CERE paga el bitllet d'ell i de la companya, paguen el bitllet a aquesta organització de Nova York que té un vaixell que era el Chaperlain, que fa el segon viatge i els alemans el carreguen, però aquest encara tindrà sort i podrà arribar fins a Nova York i de Nova York a Mèxic. En el viatge que fa, viatja la família de Nabokov. O sigui, el Nabokov és petitet, però ja viatja amb seus pares, que són jueus, i ja van fugint d'Amèrica, del nazisme. Bueno, i després està la seva companya, la Violeta, que és un personatge molt interessant, és una dona lliure encara per reivindicar molt i per treballar-la. I aquestes històries, era una noia que va néixer a Cuba, una noia del seu... era neta d'un legendari de l'anarquisme andalús, de... com es deia?
Abelardo Saavedra del Toro. Abelardo Saavedra del Toro era un de aquellos apóstoles del anarquismo, como el Sánchez Rosas o como el Anselmo Lorenzo, que andaba pas poplas predicant la buena nueva. Ha llegado la buena nueva del anarquismo. La Guàrdia Civil, a l'avi, el anava desterrant, no?, cap aquí, fins que es cansen i l'envien a Cuba. Sí que no el deje tranquil, no?, però a Cuba ell continua fent la seva feina. L'abuelo, no? I l'abuelo a Cuba treballava, no sé com es diu això, allò que fan els puros, i ell, el que va parlant, no?, pues andaba comiendo el cojo, otros que andaban haciendo los puros, les va explicando la historia de la buena nueva del anarquismo. Fins que van tornar a Barcelona, van tornar a España y ahí se instala, bueno, primero a La Coruña y después, bueno, acaba Barcelona, a primer Cerdanyola y después al carrer 2 de Maig, aquí. Barcelona, que va ser, bueno, va morir el mateix, va morir ell i el pare de la Violeta. El 38 va morir el noi. Bé, la Violeta, tenim temps per parlar de la Violeta o no? Sí. Sí, anem molt ràpid. Bé, la Violeta és un, he dit que és una dona del moviment llibertari, bueno, crec que encara per donar-li més vida i, bueno, treure-la a la llum. Ella estava en el... Ella quan torna, ella neix a Cuba, però torna a Barcelona i està en el grup, en l'Ateneu Natura, en l'Ateneu Natura del Clot. D'allí és on ideològicament es forma i com està, bueno, en la cultura, en la poesia, en totes aquestes històries, no? I també, bueno, sobretot era una ratxó, veu que era una ratxó d'important, el Tomàs, com es diu, este murciano, Tomàs Cano Ruiz, parla de que era, bueno, era una bona rapsoda, no? Perquè tenien grups de teatre, tenien grups de poesia i aquestes coses, i esta la xavala era una rapsoda, pues, important, a part de guapa, una rapsoda important. Una de les professores del Seno, era una professora del Seno, no, 36, no, 37, i primer estarà en un col·legi de Via Laietana, aquí el número, no me'n recordo, i després crec jo que arriba al col·legi que està allà al costat de l'Arc del Triomf, aquell també, l'any següent, el segon any, se'n passa allà. La qüestió és que a partir dels bombardejos de Barcelona, el Ministeri d'Educació decideix ella enviar-la a França amb 70 nens. 70 nens, una cuinera i una, bueno, i una ajudant, no? Arriba a Reims, que són detingut a prop de Reims, que són detenen després a Aurelio, i allí, en un poble petit, allí munta l'escola per 70 xavals, no?, que venien des de Barcelona. La qual cosa, primer, els francesos no volen, bueno, que es diferencien, però al donar-se a l'alcalde, al donar-se compte de la pedagogia que estan, bueno, que està portant ella del Seno, seguint les mateixes pràctiques del Seno i tota la pesca, el que fa l'Ajuntament d'aquell poblet, és un poblet al costat de Reims, no recordo com es diu, decideix que els nens francesos també vagin a l'escola espanyola, perquè veuen que la pedagogia que està portant ella és l'hòstia. I això passa en aquell moment. Bé, aquesta és una mica la història d'ella. Després ells arriben a Mèxic, ella continuarà a l'Institut Espanyol de Mèxic treballant i continua. Fins que va morir el 2000. Ell mor l'any 74 i ella el 2005. Ara, el que estic a dir, una altra de les coses que crec que és important és que jo crec que hi ha un moment en què ells des de Mèxic tornen a Espanya, els dos, conviuen molt a prop de Peirats, es fan bastant amics de Peirats, inclús són els padrins de la boda del Peirats, perquè el Peirats també el volen extradir a Espanya i al final es té que casar i per què no
perquè no l'extraditin, es té que casar, per el civil, el que sigui, per es té que casar. No sé si serà el padre. Però tornen a Espanya per estar més a prop d'això, tornen a França per estar més a prop d'Espanya, no? I coincideix en el moment en què ja Abel Paz ha fet els anys de presó d'aquí, d'Espanya, les dues vegades que el detenen el 42, i el detenen dos cops, a l'Abel Paz, i el segon, el 53, ja surt, 53, 54, surt en llibertat i ja aconsegueix passar a França, no? I mentre està a França, està primer està tancat perquè té, bueno, està malalt, tuberculosis, com quasi tota la població de Barcelona i França i de tot arreu. En aquella època la tuberculosis feia les seves. Però ja quan està lliure de tota aquesta història, més o menys cap a l'any 60-61, és quan coincideix amb l'Aureli Fernández a Toulouse. I a Toulouse l'Aureli Fernández és el que donarà els elements apropiats perquè la Abel Paz pugui reconstruir la biografia de Durruti. Jo crec que molta gent parla de què és el García Oliver, i García Oliver, mirant les cartes de García Oliver, García Oliver pràcticament no li diu res a l'Abel Paz, li explica molt poc, i el tracta de tonto, com el que després fa l'Abel Paz amb nosaltres, el tracta de tontos o d'imbècil, de més bueno, pues fa el mateix, no? Ho aprèn d'ella. I serà l'Aurelio, en les tertúlies que té, com vivien a prop, més o menys, les trobades que té l'Aurelio, el que li ajuda a construir el llibre que després hem conegut, que és, bueno, és un dels llibres clàssics del moviment llibertari, no? La biografia de Durruti, Proletaria Militante, que és un... hi ha tres llibres per entendre la magnitud, bueno, per entendre la Revolució Espanyola, després n'hi ha molt més, no? Però és el Peirats, el Durruti de Peirats, els tres volums de la CNT, el Durruti de l'Abel Paz i el García Oliver amb tots els seus, bueno, les merdes que fos pel mig, no? Aquests tres, per entendre una mica militancialment el que representa el moviment llibertari, des que llegi aquests tres. A mi hi ha algun més, no? Però aquests tres. I jo he arribat a la conclusió de que és l'Aurelio el que li estructura el llibre, el que li dona les pistes. Després pot tirar per aquí, per allà, i altres que van tirant, però jo crec que és aquest, sobretot els anys 20 i els anys abans de la guerra. I bueno, i és aquest, més o menys, el llibre que va sortir fa un any ja. Llavors ara arribem aquí i ja m'he quedat poc. M'he quedat l'Ateneo Barcelonès, que he quedat pel dia 28 de febrer. O sigui que... Però bueno, ja ha recorregut molts... Bueno, jo crec que ha estat a tots els barris de Barcelona, n'hem parlat, hi ha algun poblet de per aquí. És un tema... Bueno, és difícil perquè, tot i que tindrà que recuperar la memòria històrica, en aquest moment la memòria històrica i els aconteixements, bueno, fa difícil entendre moltes històries, no? I com no és un tema en concret, sinó que és un personatge, el personatge queda diluït. Llavors és durillo. Però bueno, en això estem. I bueno, no sé, n'hi ha coses, eh? N'hi ha més coses i n'hi ha molta informació, n'hi ha molta documentació de la treta de París. Tinc la sort de que algun company que viu a París m'ha pogut enviar, bueno, li anava dient, tu, saca'm esto, i me feia cas i me treia coses de París que sempre ajuden, eh? Perquè els arxius d'aquí, els policials i d'estats costen molt de treure, però allí és una mica més fàcil. O bueno, tenen a l'abast, no? Llavors, bueno, va ajudar molt. Està aquí i ja està.
i poc més. I també algun d'Amsterdam, eh? Amsterdam també, algun, hi ha un xaval que va anar expressament, bueno, estava vivint a Amsterdam i va anar expressament a l'arxiu a buscar una cosa. O sigui que són coses d'agradecer. O sigui, els contactes han funcionat, eh? Un xaval italià, eh? O sigui, no d'aquí. Bueno, és esto. I ja està. No sé si... Muchas gracias.